Aquesta és una peça de so. Retard. Repeteix. Moltes de les coses que es diuen. Retard. Hi ha un moment que deixa de treballar, ho sembla, però no, torna a treballar, ho sembla, treballar, però no A delay sound art. Tots els sons i els va repetint en la mesura que considera oportú. Fent un límit que considera oportú, però que considera oportú. És veritat. Així es va treballant fins que hi ha un moment determinat que la peça finalitza a Tien. Treballar